Mar està absolutament saturat. Som una població de 30.000 habitants en 1,5 quilòmetres i hi ha una clara mancança de zones verdes i d'equipaments. Això es deu a dècades i dècades d'especulació urbanística. Davant d'això i davant de governs de Convergència que han apostat i que segueixen apostant per l'urbanització de noves zones, d'aquí molt poc a les Hortes de Ponent s'hi construiran 300 habitatges, nosaltres el que defensem és salvar les poques zones que queden i protegir-les de l'especulació i d'un urbanisme devastador. I el que volem és destinar-les a zona verda i equipaments públics. En aquest sentit, fem una aposta clara per grans propostes, com és la dignificació de la façana litoral, del passeig i l'aposta per un nou model de gestió del litoral que el que faci és potenciar la regeneració natural de les platges en comptes del dragat, que és terriblement agressiu amb el fons marí. Fem una aposta també per a la transició energètica. A Premià de Mar, als edificis públics, no hi ha instal·lada ni una sola placa per produir energia solar o fotovoltaica. Pensem també que és necessari una aposta per al reciclatge, una nova manera d'entendre la recollida de residus, com pot ser realitzar proves pilot porta a porta. També pensem que és necessari apostar per la decisió dels usos de Can Sant Pere a través d'un procés participatiu que impliqui tota la ciutadania i que Can Sant Pere es destini bàsicament a usos socials, comunitaris i a disposar d'una gran zona verda a Premià de Mar. Pensem també que cal apostar per la mobilitat en transport públic. Des de Crida Premianenca ja vam proposar que es creés un bus urbà, que fa poc ja circula pels carrers de Premià. Pensem que s'ha d'anar més enllà per prioritzar la vida a peu, la vida al carrer, davant del transport privat. I per últim, importantíssim, pensem que hi ha d'haver una aposta clara per rescatar les poques zones que queden sense urbanitzar. Soc l'Andreu Montbrú, referent de l'àmbit d'urbanisme i territori i candidat a l'alcaldia de Premià de Mar per Crida Premianenca.